Ara sí, perfecte. Molt bé. Comencem. Bueno, Marissa, moltes gràcies per estar aquí. Esperem, en tot cas, que es vagin connectant. Sí, ho fem. I mentre us aneu connectant, us anem explicant una mica, perquè com que ja sabeu que tenim una horeta molt curteta, doncs el que farem serà parlar amb la Marissa, de Dones Juristes, i mirarem després de deixar un espai de temps perquè pugueu fer totes les preguntes que considereu i que veieu que són importants o que us vingui de gust fer. Com us esteu connectant, perdoneu, doncs en tot cas anem començant per aprofitar el temps. Avui parlem de violència vicària amb dones juristes. Per què hem volgut fer aquest Instagram Live? Doncs hem considerat que era important tenir aquest espai de conversa amb elles, doncs perquè, com moltes ja sabreu, últimament es parla d'aquest concepte de violència vicària com si fos quelcom nou, que realment no és. De fet, segons estadístiques de Feminicio.net, des que hi ha analítiques, deia que hi ha estadístiques des del 2013, Feminicio s'han comptabilitzat 40 assassinats de les nostres criatures. I totes i tots recordareu perfectament el cas de José Bretón, que va assassinar a la Ruth i al José, les seves criatures. Tenim també recentment els casos de l'Anna i de l'Olivia, que van estar assassinades pel seu pare, i molt més recentment l'assassinat del Leo aquí a Barcelona. Bé, doncs el que farem avui serà parlar amb la Marissa Fernández, de Dones Juristes, sobre la violència vicària. També parlarem una mica sobre el síndrome d'alienació parental. La Marissa ens explicarà una mica, li preguntarem sobre com està ara mateix regulada la violència vicària i també, com molt important, què és el que podem fer nosaltres per defensar-nos. Si voleu, mentrestant, si teniu preguntes, les podeu anar escrivint aquí al xat, que les anirem traspassant a la Marissa. I si no, mirarem de ser el més breus possible, és a dir, mirarem d'ocupar un espai d'aquesta hora que tenim que no sigui molt llarg, però que sí que puguem traslladar els missatges més importants perquè després també deixem espai per si voleu preguntar. Bé, doncs dit això, per no menjar-me més d'aquesta horeta que tenim, Marissa, primer de tot, benvinguda, moltes gràcies a les Dones Juristes per acceptar aquesta invitació de venir aquí a l'Instagram Live amb cada dona. Gràcies a vosaltres. I, espero que sigui un intercanvi útil i agradable entre totes. Segur que sí. Ens sentiu bé, les dues? Si veieu que en algun moment perdeu el so o el que sigui, doncs ens aviseu, sisplau. Marissa, una mica, ens podries explicar què és la violència vicària? Vicari, el terme, el significat és per substitució. De fet, el terme va aparèixer quan a les tortures policials s'amenaçava a la persona detinguda en fer mal a una altra persona si no declarava. Els últims anys, des del Pacto de Estado, s'ha utilitzat com a terme que definia la violència que fan els companys o pares de les criatures, la violència que fan els fills o filles de la dona amb la finalitat de fer mal a la dona. Aquest és el concepte que manegem actualment. En sentit estricte, pot ser una violència molt més àmplia, sempre que sigui indirecta i per substitució. Heu publicat al compte de Twitter de Dones Juristes un fil molt interessant. Us convido a totes i a tots que entreu en el compte de Twitter de Dones Juristes perquè han publicat un fil sobre el síndrome d'alienació parental. Aquest fil expliqueu què és un síndrome, que a més sembla que només tenim les dones,
i que no hi ha cap tipus d'evidència, no? I que, a més, des del 2020 hi ha una llei, si no m'equivoco, del Parlament de Catalunya que diu que això és violència masclista, no? Ens podries aclarir realment què és aquest síndrome d'alienació parental i, sobretot, quina relació hi ha amb la violència vicària? La síndrome d'alienació parental és una síndrome ideada per un americà, que a més era pedòfil, l'any 85, en Gardner, i que, si bé diu parla dels progenitors en neutre, òbviament està adreçada i s'ha aplicat no majoritària, aplastantment les dones. De tal manera que quan hi ha una queixa o hi ha una denúncia, que és un tema també molt d'actualitat per abusos sexuals, i el menor o la menor no volen anar amb el pare, s'imputa a la mare que ha alienat el fill. Aquesta presumpta síndrome té cap reconeixement internacional, està rebutjada per tots els organismes internacionals, científics i psicològics, i al meu parer no és un instrument psicològic, és un instrument legal per atacar les dones. S'ha aplicat d'una manera despietada, cruel, contra els postulats bàsics de la psicologia, i sí que entenc, com deia abans, amb el significat de vicària, com que quan tu separes, perquè la SAP diu que quan aquest fill o filla no vol anar amb el pare, presumptament abusador, és culpa de la mare i que, per tant, l'única solució és el càstig. Castigar amb la teràpia de canviar la custòdia. Clar, canviar la custòdia d'un nen o nena que no vol anar amb el pare perquè té un maltractament o abusos és una violència cap al nen o la nena. I és una violència també vicària perquè vol fer mal a la mare. O sigui, que jo entenc que és una violència no només contra les dones, sinó contra els nens i les nenes. Tot i que, com deia, la llei catalana la defineix, i així es defineix la violència vicària en els textos legals, que després, si voleu, en parlem, com a violència cap als fills i filles amb la finalitat d'atacar la mare. Però insisteixo, en sentit gramatical estricte, seria una violència contra els nens i nenes amb la finalitat d'atacar la mare, òbviament. És com deia, és una síndrome falsa. S'han donat barbaritats, s'estan donant als jutjats encara barbaritats que et posen la pell de gallina encara. No sé, com és possible que al segle XXI i en aquest moment s'estiguin traient custòdies a les mares? Jo personalment, per la meva activitat professional, en conec moltes, casos realment terribles, que davant de la denúncia d'abús sexual el que fan és canviar la custòdia al pare presumptament abusador. És a dir, la culpa és de la mare. I a més, s'obvia la veu dels nens i les nenes i la culpa, si els nens o nenes no volen veure el pare, la culpa és de la mare. S'està aplicant, i no sé si alguna de les persones que tenim aquí és una mare, perquè n'hi ha moltes i ara estan en un moment de molta lluita social per atacar la síndrome, s'està aplicant, perquè a més el masclisme i el patriarcat tenen aquest avís de com es modifiquen i s'adapten. És a dir, ja feia anys, de fet, com bé deies, la llei catalana de modificació de la violència masclista de desembre del 2020 va prohibir la SAP i la va considerar com a violència masclista. Però des de l'any 2013, el Consejo General del Poder Judicial ja està dient que no s'utilitzi, que és una síndrome falsa, que és brutal, que es fa amb els nens. I què està passant? Què s'ha fet? S'ha canviat el nom. O sigui, ara... I estic parlant de psicòlegs, funcionaris i funcionàries de la Conselleria de Justícia, que alguna cosa haurem de fer. O sigui, no és que ho dictamini que també un perit o una perita privada. Són funcionaris i funcionàries al servei de la ciutadania. Ja no diuen SAP. O sigui, és el mateix amb un altre nom. Ara hi ha diversos noms per definir la SAP, però està apareixent. Està apareixent als informes d'aquest funcionariat. Com deien, diferents noms. Ara li diuen un nom anglès, el Gate Ping,
Ahora le diuen síndrome de la preocupació mòrbida de la mare, quan la mare es preocupa. Com no t'has de preocupar si un nen o una nena et diu que el pare l'ha tocat o que el pare ha abusat sexualment? Com no t'has de preocupar, no? O sigui, està apareixent i és el que té el masclisme i el patriarcat, com s'adapta. Aleshores, crec que la solució, sobretot als organismes oficials, és que mai més es pugui parlar ni diagnosticar una síndrome o unes síndromes inventades contra les dones. Es diguin SAP o es diguin com es diguin, sense cap comprovació científica, i són síndromes absolutament falses. La culpabilitat i el càstig per la dona. Si tu denuncies, en definitiva està dient, si tu denuncies, et castigarem. Els temes d'abús sexual, jo porto a menors 36 anys de professió i sempre dic que han estat els meus grans, el que jo he sentit com els meus grans fracassos professionals. Perquè quan és abús, la diferència que no hi ha lesions físiques amb un nen o una nena petita és una prova diabòlica, és una prova molt, molt difícil. És molt frustrant. I per les mares ho ha de ser molt més, òbviament. Que tu saps què ha passat i que no hi ha manera de provar-ho i saps sol. I saps sol els pares. O sigui, majoritàriament saps sol. Saps sol. En nens i nenes petites. La cosa és quan ja hi ha una capacitat de raciocini, de poder parlar, explicar, però, bueno, el tema dels abusos també és un tema molt candent, molt candent. Clar, és que ho estàs explicant i em sembla una barbaritat, no? Que tu tens una criatura, un fill o una filla que ha estat abusada pel seu pare o pel teu company, no? Perquè entenc que, en aquest cas concretament la violència vicària sí que és el company, en aquest cas amb el seu pare, que tinguis la valentia de denunciar i que a sobre aquesta violència es tradueixi també en aquests espais judicials, no? I que se t'acusi i et puguin treure una custòdia i posin la custòdia de les teves filles, dels teus fills, en mans d'un abusador o al final d'un home que exerceix violència masclista. Ho trobo una barbaritat. Llavors, tot i que no és el que és la violència vicària, que és una mica que volíem parlar avui, què podem fer davant d'aquests casos? Què s'està fent ara mateix? Hi ha modificacions legals. Al meu parer, tot i que jo maneixo amb la llei o amb les lleis, les modificacions legals no tenen gaire repercussió. És positiu sempre. I posar nom, anomenar, és existir. El que no té nom no existeix. Aleshores, anomenar la violència vicària i prohibir-la és un tret positiu. Molt, molt positiu. Però la pregunta és, també has fet, això té alguna repercussió pràctica en la vida de les dones? I aquesta és la gran pregunta. Si anem als tribunals i diem, escolti, la violència vicària està prohibida, però bueno, i tu difícilment pots provar que hi ha hagut violència vicària. I a més, qualsevol, en general no creuen les dones. Jo crec que aquesta banca de credibilitat, ara em ve al cap l'Àngela González, que va ser aquella dona que va denunciar l'estat espanyol a la ONU, concretament al comitè de la CEDAW. L'Àngela González havia denunciat el pare de la nena 21 vegades. Cada cop ell li deia voy a matar a la niña. L'havia denunciat 21 vegades. Tot i això, li van donar visites. I amb una de les visites la va matar. Clar, és esgarrifós. Aquesta manca de credibilitat. El no pot ser. O sigui, el no voler acceptar que hi ha aquesta violència vicària, sexual, i no voler acceptar-ho és violència institucional. Aquest és un altre tipus de violència paral·lela a la vicària, paral·lela al SAP, també ha estat declarat violència institucional.
Hi ha una manca de formació brutal de la judicatura i dels equips tècnics. Els equips tècnics finalment són els que assessoren els jutjats, que no tenen necessàriament per què saber psicologia, no? Hi ha una manca brutal i bé, van canviant els governs i jo repeteixo el que he dit abans. Algun dia haurem d'anar a la Conselleria de Justícia i dir què fem amb aquesta gent que teniu que el procediment judicial està dient o està informant aquestes... I normalment aquests informes no són vinculants, però la major part de vegades els jutjats acorden el que diu l'informe. Jo crec que la formació és fonamental. Segurament també diria a les dones que abans de denunciar s'assessorin molt bé, si pot ser, despatxos feministes. I que anem molt en compte perquè els mecanismes legals no sempre solucionen. De vegades les compliquen. No les solucionen, sinó que les compliquen. Jo, sincerament, no veig... A veure, què m'he dit? No veig a la pràctica judicial que s'hagi traslladat les novetats o les reformes, probablement que són reformes amb bona intenció, no ho dubto, legislatives. No ho veig. També s'ha de dir, i això és un fet conegut per totes, que el poder judicial és un poder molt, molt conservador. Aleshores, el que prima és la biologia, la genètica. Si és el pare, doncs, ha de veure-la. O ha de veure el nen, tot i que ja s'ha denunciat. S'ha d'anar molt en compte, preparar molt bé aquest tipus de denúncies, de procediment judicial, preparar-los molt i molt bé, i així tot no sempre surten bé. Jo crec que el que està passant ara amb aquest moviment de mares que estan posant en evidència els jutjats que han fet aquests canvis de custòdia, això és fonamental. Potser més que altres. Potser més una reforma legal. Tot i que les reformes legals, com deia abans, tenen un valor simbòlic molt, molt important. Perquè hi ha una violència que la declares, que la prohibeixes i crea consciència d'aquesta violència. Però a la pràctica, ara s'ha modificat a l'estat espanyol la llei de protecció a la infància. Les modificacions no afecten a Catalunya perquè a Catalunya tenim un dret civil propi. Però és curiós i també dic, és positiu que es modifiqui. Però amb la legislació que tenien es podia fer el mateix. Amb la llei que teníem, amb les lleis que teníem, es podien dictar ordres de protecció i quan es veu risc pels nens. Mireu, us donaré una dada. L'any passat, el 2020, van haver-hi a tot l'estat espanyol, són dades de l'Estat, 150.000 denúncies per violència masclista. Violència de gènere. De les ordres de protecció que es van donar, clar, quan dones una ordre de protecció és que el jutjat veu indicis fundats de que hi ha violència. Si no, no les donaria. Violència contra la mare, en aquest cas. Doncs només un 4,27% d'ordres van suspendre la custòdia. I el règim de visites només el 3,01%. Vull dir, no... Hi ha la creença, de que un home pot ser maltractador, però que pot ser un bon pare igualment, i aquesta creença està molt arrelada en tot el patriarcat. I a veure, les reformes legals, com dic, confirmen una mica una evolució judicial. Però jo crec que aquí, les activistes, siguem advocades o no, les mares, aquí hem de sortir al carrer, hem de cridar i hem de dir el que està passant. Parlaves de reformes, parlaves d'aquesta llei estatal i comentaves que aquí a Catalunya tenim un règim una llei civil pròpia. A més, comentàvem abans que hi ha una modificació de la llei catalana
del 2020, del desembre del 2020. Al desembre del 2020, sí. Vale. Ens podries explicar una mica què és el que hi ha, què és el que està regulat, com funciona ara mateix, què diu la llei sobre tot això, no? Clar, de manera prèvia, per les que no estigueu integrades al món legal, cal dir que per les competències que té Catalunya, aquí no podem fer una llei que castigui, no podem fer un codi penal, no podem dir això és un delicte, això és competència exclusiva de l'Estat. Aleshores, Catalunya té competències doncs, l'àmbit social i, bueno, amb el que ara concerneix. O sigui, declara que una sèrie amplia el que es considerava les violències masclistes, els hi dona protecció, atorga drets a les dones que la pateixen, però no castiga. Diguem-ne, aquí no tenim competències per castigar. La modificació és molt interessant perquè, a part de que obre el camp a les dones transgènere i obre el camp a un tipus de dones que no són cisgènere, amplia les violències, s'entén com a la violència digital, la violència vicària, contempla la violència institucional, la llei que teníem, la de 2008, doncs, en el seu moment ja vam intentar introduir la violència institucional i no va ser possible perquè als governs s'hi feia por. Es feia com por que si posàvem violència institucional, qualsevol responsable polític podia ser responsable de violència institucional. La llei també, en quant a violència vicària, que és el que es tracta avui, doncs ordena, que aquí sí tenim competència, que la policia catalana, quan faci les avaluacions de risc, és a dir, quan una dona va denunciar, la policia fa una avaluació del risc. No es fan gaire bé, Ara actualment no es fan gaire bé. Però, bueno, ordena que en aquestes avaluacions es contempli el risc a les filles i als fills, perquè el tribunal, el jutge, tingui eines per poder, en aquest cas seria, com deia abans, o treure la custòdia o suspendre el règim de visita. És a dir, eines legals n'hi ha. N'hi ha. Abans de la reforma n'hi havia. I ara n'hi ha. N'hi ha més, segurament. Però el problema no és tant de la llei, que, repeteixo, qualsevol avanç en aquest sentit és benvingut, sinó el problema és de la pràctica judicial, que és absolutament perversa. Molt, molt perversa. Aleshores, sí, tenim... A Catalunya hem estat pioneres amb la prohibició del SAP, també contempla la violència de segon ordre, introdueix, que és la violència contra les persones que donen suport a les dones que han patit violència masclista. Però, clar, això significa que... Confio que sí, que això signifiqui millora, però les millores, al meu parer, estan més en els recursos, en la formació. Com deia abans, he dit i sempre ho repeteixo, perquè per mi és fonamental formar a tota la gent que ha d'atendre aquestes dones. Atendre, fer informes, formar en gènere és fonamental. Sí. Tenia mirada, em semblava curiós que una de les psicòlogues més actives contra les dones de l'equip d'atenció psicològica que depèn del jutjat de família, doncs la seva tesi serà com distingir les denúncies falses per abús sexual. Vull dir, està bé, és un tema com un altre, però cadascú fixa l'atenció allà on vol, no? La seva tesina era aquesta. I aleshores, quan va una dona, la pregunta no és anem a veure què ha passat. La pregunta és si la dona és creïble. O sigui, el judici no es fa sobre el denunciat. El judici es fa sobre la credibilitat de la dona. Jo tinc dubtes i no sé si les companyes que poden estar connectades, que tenen pocs coneixements jurídics com jo, és a dir, poden compartir part d'aquests dubtes.
comentaves, no?, que la llei aquesta del Parlament, del 2 de desembre del 2020, ampliava, no?, contemplava, en aquest cas, dintre del que són les violències masclistes, doncs, entre altres, no?, la violència vicària i la violència institucional. És a dir, que reconeix, no?, que és el que tu deies, si no ho entenc malament, reconeix que és violència masclista, però no pot penar. No pot penar. En què ens beneficia? A part del reconeixement. Bueno, beneficia amb l'atenció, que la llei originàriament es diu Llei dels Drets de les Dones per erradicar la violència masclista, beneficia amb l'atenció a les dones, amb una sèrie de drets o de reconeixements socials i econòmics que la llei atorga, i aquí esperem que quan un cop es posi en marxa sancions contra les persones que de manera prevaricadora, vull dir, de vegades amb coneixement i doncs fan informes contra les dones, puguin ser sancionades, però no hi ha càstig, insisteixo. La llei de Catalunya no té competències per castigar a l'home denunciat, no en té. I, igual que us deia, que algunes reformes em semblen positives sobre el paper i que, bueno, donen nom, quan a Catalunya es va aprovar la violència masclista, aquesta terminologia es van abstenir a l'estat espanyol. I ara ningú parla de violència domèstica, ara parla de violència masclista. El tenir nom, el donar nom és interessant, però ara pensava que una de les reformes de la llei estatal, que aquesta podria afectar-nos, aquesta hi ha discussió entre els teòrics si es pot afectar o no, és a dir, si tinguessin competències com en dret civil no, és que el funcionariat dels serveis d'atenció i treball social tinguin la condició d'autoritat. Això és terrible. Això vol dir que quan baixin i treguin un nen, això és terrible. O treguin... El que li ha passat a Irene Costumero, li van treure la nena de les mans i després quan et treuen un fill o una filla, recuperar-lo és una tasca gairebé impossible. O sigui, alhora, aquestes decisions legals autoritaristes, al meu parer, no beneficien res a les dones, no beneficien en res. Jo, repeteixo, confio en la mentalitat. Les dones han d'estar juntes, lluitar juntes, les dones que tinguin assessorar-se per advocades feministes, denunciar, trencar els silencis i no confiar massa en el sistema legal. De vegades funciona, però massa vegades no funciona. Clar, això no és una notícia nova, no?, que no hem de confiar en aquest sistema legal que tenim. El que passa que sí que desanima, no?, perquè en el moment en què realment com a dona t'atreveixes, no?, de fer aquest pas, que no és gens fàcil, o sigui, que no és fàcil, no?, i vas i t'encoratges i el fas, tot el procés que ve després, no?, i saber doncs, que aquest sistema judicial doncs, no t'ajudarà, és molt dur. És molt dur, és molt dur, molt dur. Et volia preguntar també, perquè parlaves de la importància, no?, doncs de que el funcionariat, no?, i part de l'equip, no?, de les persones que treballen en aquest sistema judicial que tenim estiguin formades en gènere. Saps si ara mateix s'està portant a terme alguna acció per això? No. És a dir, hi ha informacions ara mateix? No em consta. Sí que hi ha informacions, són voluntàries, no són obligatòries, i sí que hi ha informació, i el meu parer és que durant aquests últims anys s'ha pres amb molta lleugeresa el terme formació en gènere. I aleshores, qualsevol persona que faci un curs online de 10 hores ja és formadora en gènere, no? Sense coneixement real. Quiere dir, abans us deia això d'aquesta psicòloga de l'EATAP. No vol dir que si tu has dedicat la teva vida professional a
a veure per què les dones fan presumptament denúncies falses. No vol dir que no puguis tenir feina com a funcionària, però coi, s'ha de ponderar molt. Estàs en un lloc que informa sobre guardes i custòdies, que veus denúncies, i a més tenen, majoritàriament, i jo tinc una opinió nefasta, i porto 33 anys de professió, insisteixo, i no és millor, al contrari. És gent que pensa, o sigui, és aquesta realitat legal per sobre de la material. Si han absolt el pare, i s'absolen moltíssim, perquè és molt difícil les proves. Ja us dic, llevat que hi hagi eleccions, que aleshores sí que és de prova més fàcil. Si l'han absolt, no hi ha violència sexual. Per tant, la mare té que deixar que el nen o la nena vagin amb el pare. Com has de deixar que vagin amb el pare? I clar, i si no deixes, poden treure els nens. El dilema és profund. I aleshores és equiparar la realitat judicial amb la realitat material, cosa que és absolutament incerta, perquè a més, a part que el dret penal, com a disciplina, necessita proves sense cap mena de dubte, si no, no condemna. Però jo penso que la meva experiència fa anys, jo recordo que en temes d'abús a vegades no aconseguies la condemna. El meu primer tema d'abús va ser una nena de 3 anys i mig i no vam aconseguir la condemna i el jutge es va queixar de... Primer vaig anar a parlar amb el jutge i li vaig dir no li puc portar a 3 anys, no es preocupi. I a la sentència es va queixar de que no havia portat la nena i en cap moment va esmentar l'edat que tenia. Però en canvi el jutge de família, que va veure que hi havia indicis més que fundats, va dir, bueno, no l'han condemnat, però clar, jo vull protegir aquesta nena. Perquè hi ha indicis, perquè la missió principal dels jutges de tribunals, sobretot de la fiscalia, és protegir els infants. I val més pecar per prudent que no per excés. És evident. I ara no ho veig, això. Ara veig, no hi ha... Saps sobre el pare, no ha passat res. Si a tu, el teu fill o la teva filla t'ha dit, ara fa poc, que papa s'ha posat un tema que tenim, 3 anys també, la meva tita a la boca, que el papa no sé què, que el papa no sé quant, oblida-ho. Oblida-ho perquè no ha existit. I si no... Clar, però tu ara ens estàs parlant de violències, d'abusos sexuals a les criatures, als nostres fills i les nostres filles, però, per exemple, hem tingut recentment l'assassinat del Leo aquí a Barcelona. Ell va assassinar, se'l va endur, ell em sembla, segons he llegit, potser no sé si m'equivoco, que va avisar de que estava rebent missatges. Al final, la violència vicària també s'exerceix, que és la violència contra la dona, de dir, te voy a hacer el más daño que pueda, ¿no? Y lo que més et farà mal no és un mal contra tu, sinó contra... És credibilitat. Si tu reps un missatge que diu a partir d'ara no el vas saber mal, la policia ha d'actuar i l'ha de buscar. O sigui, la formació dels cossos policials també és molt important. A l'igual no arribaven a temps, però a l'igual arribaven a temps. Aquí és la formació de tothom. I què podem fer? Perquè moltes preguntes també que ens fem nosaltres, a més, aquests dies que ho estàvem consultant per Instagram, al final ens ve la pregunta de quines eines tenim nosaltres, perquè què podem fer? A nivell judicial hi ha unes lleis, després sembla que el sistema judicial no està format en gènere, és un sistema absolutament patriarcal, tenim també uns cossos de policia, en aquest cas dels Mossos d'Esquadra aquí a Catalunya, que poden fer o fan, no ho sé, no vull entrar, perquè això em sembla que ens donaria per una altra conversa. Quines eines tenim? És a dir, en el moment en què, per exemple, una dona ja és víctima, ja rep la violència masclista, et separes, estàs en procés de separació, la criatura li ha tocat, o se l'endú,
que pot ser, que no té per què estar en aquell moment en custòdia, no? De cap setmana al dia que li toqui el seu pare. I reps missatges, no? Ja previs, que tu ja saps que pot estar en perill el teu fill o la teva filla, què podem fer? Quines eines tenim? Com podem abordar tot això, no? Perquè em sembla que estem com indefenses davant d'això. Clar, no, i a més, i tenia tota la raó. Com a advocada, jo sempre penso que jo tinc formació professional, s'ha de complir la llei, però hi ha un mínim que aquest no te'l pots passar, i està per sobre de tot. La teva supervivència, la dels teus fills. Aleshores, si tens sospites, no li deixis. Ja ens inventarem el que sigui, ja ens anirem a Honolulu, no li deixis. És que quan són indicis, en el cas del Leo, sembla, perquè hi he sigut, no hi havia, s'havien separat feia 8 dies i el pare li va demanar que li deixés el nen el cap de setmana. Aquesta cosa. I el van a matar, precisament, el va assassinar, el seu fill de 2 anys. És molt cruel. Després surt, clar, i mediàticament, després, si voleu, parlem de mediàticament. El seu fill a l'hotel, on jo s'havia celebrat el casament amb la dona. O sigui, com la puc destrossar? Com li puc fer més mal perquè ha decidit separar-se de mi, no? Doncs matant la criatura. I llavors, hi ha una bona prova de que no poden assumir-ho socialment és que majoritàriament després es maten, es suïciden. Això els ha passat. El Breton no. El Breton, que va cremar els fills, que va obrir una mica l'escletxa sobre que tothom veiés que és la violència vicària. Que la crueltat, matar els fills ja és la prova més cruel. Es va cremar després de matar-lo. Hi ha una dona que està per aquí avui, que és molt activa, que és de Madrid, que el seu ex la va trucar i va posar una cançó dedicada al Breton. El Breton és el pare que va cremar els fills. I clar, una cançó dedicada a una oda al Breton. I ella és de Madrid i el sotxat de Pozuelo de Alarcón no li ha suspès la regió de visites. Perquè ella no els hi deixa, evidentment. Però clar, què hem d'esperar? Mireu, el dret és una disciplina que és molt poc previsora. El dret és una disciplina que actua quan els fets s'han passat. Però, en tot cas, es podria exprimir una mica més el dret, ser imaginatives, modular el dret i buscar mesures de prevenció. Per ser no ho és el dret, és una disciplina molt rígida, molt... No, oiga, es que me parece una amenaza. Bueno, si no le hecho sangre, això ho he sentit totes, no? No, és que clar, no m'ha fet sang, és que si em fa sang ja no podré venir, segurament, no? El dret per si, com deia, és una disciplina molt rígida. I segurament, jo també de vegades me considero que manegem el dret, la gent que treballem amb el dret podem arribar a ser tan rígids com la disciplina. Jo penso que tenim poques sortides i que una gran solució per mi és el moviment de dones, el feminisme activat, fer xerrades com aquesta on sigui, fer arribar a tot arreu. Ni volem que ens matin, ni volem que matin els nostres fills i filles, no? I això crea consciència, anar creant consciència. També al poder judicial. Clar, aprofitar aquest incís, recordar-vos a totes les companyes que esteu per aquí, que esteu veient en directe, que si voleu fer qualsevol pregunta, doncs aprofiteu que ho poseu. Clar, tu comentaves que, ostres, no? Que davant dels fets, doncs que no portem els nens, no? Però clar, jo ara penso, no, com a mare, clar, si no li porto els nens, jo me'n vaig a la presó. Llavors es quedarà amb les criatures, no? I em dóna la sensació que et col·loca en una situació que, doncs això, no? Que no tenim eines, que enfront a aquest tipus de violència és jugar-te-la gairebé, no? Posar la teva vida, la vida del teu fill o la teva filla en risc. El terrible és que partim, la concepció social és que les dones som éssers venjatius. Jo normalment, per l'experiència professional, totes, jo diria que totes, llevat una de les clientes que he tingut, el que volen és viure tranquil·les. Tu creus que una mare s'inventa això? Què vol dir un patiment i una angoixa brutal?
Sí, el que significa tot això, per això deia abans, el que primer, sobretot a les entrevistes dels psicòlegs del gabinet psicosocial de justícia, el primer que jutja és la credibilitat de la dona. Per què ha dit això? Quin mal li vol fer? I sortida jo no vull ser pessimista perquè veig que ja no. El tema de la violència vicària està d'actualitat i hi ha moltes dones lluitant i penso que ho aconseguirem, que trigarà però ho aconseguirem. El camí és dur i a la que deixem d'apretar la molla tornarà al seu lloc perquè són mil·lennis de patriarcat i aquesta consideració de la dona com a un ser malèfic. La dona el que vol és fer-li mal a l'home. No, que no vea los niños. I no és veritat. No és veritat. Tu el que vol... També hi ha molta violència a les mares a través de les visites. Molta. Ja no parlo de casos tan extrems com l'assassinat de nens. Hi ha molts pares maltractadors que utilitzen les visites t'expliquen i m'ha trencat la roba i li he dit això i l'ha portat el... Bueno. I coses concretes que puguem fer? Poso un exemple. L'altre dia, per exemple, que a la dona teníem un paio a la porta que volia entrar, no? Que estava com de forma molt violenta, que volia accedir, vam haver de trucar a Mossos d'Esquadra perquè no hi havia forma de que marxés, no podíem obrir la porta, evidentment, no podia entrar allà ningú. A nosaltres ens van dir doncs, que no es podia fer absolutament res, no? I ens van aconsellar, doncs, bueno, pues, sempre, no? Tenim la gravada, no sé què, o sigui, com unes coses, i ens van dir exactament el que ens has comentat, El sistema judicial és com és, i per molt que feu no podeu fer res, i l'únic que podeu fer és portar com mostres, tenir moltes, no? I amb això potser us escolten. En aquests casos concretament, hi ha alguna cosa que puguem fer? I abans que em responguis, perquè no se'n passi cap amunt, tenim a la Letícia Moy, que la coneixem, que fa una pregunta, que és que quines són les garanties per a les dones i les seves filles i fills noves que no hi eren amb la llei 5/2008 i la del 17/2020 de modificació. La garantia per a aquestes dones? És correcta aquesta pregunta, Quines són les garanties per a les dones i les seves filles i fills que no hi eren abans i que entenc que ara sí, amb aquesta del 2020? A veure, estem parlant de Catalunya, estem parlant de competències i, per tant, la competència real és sobre els Mossos. Sobre el món judicial no hi ha competència i, com deia abans, sobre els delictes tampoc. Una bona actuació policial podria filtrar moltes coses. Com us deia fins ara, els informes de risc, d'avaluació de risc catalans són pitjor que els estatals. A mi m'agrada molt més el sistema de Biogen. A veure, jo ara confio que la nova conselleria tot això avanci i evolucioni cap a un sistema policial protector. Quines competències tenim? Què depenen? El funcionariat, com veieu, no els tinc gaire simpatia, el funcionariat de justícia que fa informes contra les mares, el parèntesis últim és meu, i la policia. O sigui, garanties no n'hi ha, Leti, garanties no n'hi ha. Garantia, o sigui, jo crec que s'ha de ser molt estratega, que no ens podem deixar, igual que els divorcis, no pots deixar portar pel cor, hem d'anar pensar amb el cap què pots fer, què no ha de fer, i en cada cas tampoc hi ha solucions universals. En cada cas, anar buscant conjuntament amb les teves assessores la millor sortida. I això no et garanteix l'èxit. La nova llei que garanteix, encara no està implantat, és que davant d'una actuació irregular de l'administració hi hagi responsabilitat. I això ja és molt. I com deia abans, formació, formació, formació. Garanties no en tenim. Ara, que es podria fer millor, que la policia podria ser millor, que el funcionariat que fa informes podria ser millor,
que no només s'hi han de treure els nens i nenes a les mares pobres o a les mares que venen immigrants, que és una altra cosa. La mentalitat patriarcal de vegades va unida amb la classista, amb la racista, amb la... no vull donar una imatge tan escèptica, però és el que penso, és el que em diu la meva experiència. Segurament la meva experiència és en molts temes d'aquest tipus i la vida real té molt, òbviament, té molts més temes i milions de nens que per sort no es mata el pare, no? Vull dir que lluitar, però hem de pensar que garanties no n'hi ha. Marisa, ens pregunten, els Mossos ara han d'avaluar el risc dels nens quan la dona vagi a fer una denúncia per violència de gènere? Sí, el risc amb els nens i nenes, amb els fills i filles, però no em consta que sigui implantat encara, perquè això, clar, això és a través d'un model policial. En algunes eleccions, segur, no em consta que en tingui implantat. Està molt bé, han de crear un altre llistat, un altre sistema d'avaluar el risc en el qual s'inclogui el risc dels menors. Sí, sí, això és un avanç, un avenç. No és tot, no és una garantia, però és un avenç. Ara, seguim. Marisa, et consta que hi hagi indicadors de risc i protecció per víctimes de violència vicària? Informe tipus psicosocial? Informàtic o psicosocial? Sí, clar, la policia encara no ho ha aplicat, però sí que hi ha indicadors de risc. Els indicadors de risc, però penso, el més important és el que et diu la dona i el que et diuen els nens. Si tenim la presumpció d'innocència d'ell, també tenim la presumpció de veracitat d'ella. No, oiga, és que jo li tinc por perquè em sembla que, ostres, obrim els ulls quan em diu això. La dona és qui millor el coneix. I quan pensis el que ha de fer. L'Àngela, i penso en ella, 21 denúncies, us deia, m'han matat la niña, matat la niña, matat la niña, matat la niña. I després és igual que la ONU condemni a l'estat espanyol a una multa. Bueno, perdó, la filla. Sí. Les paraules de la dona, la credibilitat de les dones. Sí, no sé si ens queden molts poquets minuts, si voleu fer alguna pregunta més, si no llavors prenc aquesta pregunta que t'estava fent sobre coses concretes, no? Parlaves que moltes vegades el fet de l'assassinat, evidentment és com l'extrem, però a sota doncs podem ja estar vivint aquest tipus de violència, no sé si hi ha alguna forma que puguem fer les mares, no? És a dir, doncs que ens vingui la criatura, que li hagin trencat la roba, poso aquests exemples que una mica recuperen el que havies dit. Què podem fer? Quines eines tenim com per poder després mostrar això? I l'altre diu, no és veritat. O sigui, no hi ha eines. Aquí, clar, és igual, fes una fotografia. Abans teníem les Polaroid, ara també surt dia i hora. Una fotografia quan li has donat i, bueno, jo vaig tenir un cas que ell es quedava sistemàticament cada setmana una motxilla i deia que la mare no li havia donat. I quan no se la quedava li tornava trencada. Al final, com que era qüestió que la clienta visqués per sobre de tot ella, perquè ja no podia més, doncs, bueno, vam intentar fer-ho d'una altra manera, que s'oponigués en filosofia. Ara el nen té 15 anys i ja no ho fa. Però, clar, és per anar i donar-li d'hòsties, com perdó, cada vegada. Això és una forma de violència. No, i tant. Clar. I de tota mena, no? I, bueno, el poder patriarcal és el que és i està molt instaurat. Em sembla que abans que miràvem, abans deia el del poder mediàtic. Clar, han sortit articles, l'altre dia ha sortit un article a La Vanguardia que deia que el pare del Leo, después de 8 días de separación, durante los 8 días, había tenido un comportamiento ejemplar. Ejemplar. I jo vaig contestar a la periodista, ejemplar, perquè no l'ha matat en 8 dies i l'ha matat al 8è. Ostres, hem d'utilitzar el llenguatge. Avui m'he adonat que la periodista m'ha bloquejat, no sé què m'importa menys que res, però em sembla que això demostra una mica un comportamiento ejemplar. ¿Por qué lo mató el 8º día? Un comportamiento ejemplar que no l'amenazó antes. És que s'ha de canviar molta mentalitat.
Quan el tema de la llei de protecció a la infància, aquesta llei estatal que ha sortit, he estat en contacte, em sembla que me'l va enviar una jurista, amb un periodista de France Press, que m'escrivia i em deia, mira lo que he visto. Bueno, sortien articles que eren falsos. Articles en diaris espanyols, ja sabem com és, sobretot la premsa de Madrid. Una ley que a los hombres, no es una ley contra els homes. I, bueno, i mentira, fake tras fake. I és una llei que no s'aplicació a Catalunya, com us deia l'estatal, la que ha tingut més rebombori, ens parla de progenitores i progenitores. Vull dir, no és una llei contra els homes. I sense identificar, o sigui, els mitjans de comunicació, Déu-n'hi-do com tracten els temes, Déu-n'hi-do com tracten I aquest masclisme es va filtrant, es va infiltrant. Marisa, ens pregunten sobre el conveni d'Istanbul si es reconeix la violència vicària. No obertament, però sí que parla en molts articles sobre la violència, les mares i els seus fills i filles. Vull dir, no amb nom tècnic, com a violència vicària. I podem anar molt més enllà, d'acció civil, de desobediència de les dones. Clar, és a dir, la Leti comenta que això que comentaves dels mitjans de comunicació, que és una bogeria, el tractament de la violència. Prenem nota perquè segurament podria ser un bon tema també per parlar amb un altre Instagram Live com aquest. Ens queda molt poquet temps. Faig un petit parèntesis perquè no se m'oblidi de comentar-vos això i després aprofitem i continuem per si teniu alguna pregunta més, comentar-vos que les dones juristes fan assessorament a totes les dones lesbianes i trans. Podeu venir a Cala Dona, podeu trucar, podeu demanar cita. Si teniu qualsevol dubte, qualsevol problema, les dones juristes estan allà, estan aquí a la casa i podeu demanar hores amb elles. És a dir, el telèfon de contacte els trobareu a la pàgina web, però compteu amb això, que és una eina i que, evidentment, les dones juristes és una entitat amb advocades especialitzades i que us atendran amb una mirada feminista, evidentíssimament. Tanco aquest parèntesi, que ho creia que és important perquè ho coneguem. Parlàvem de la violència en els mitjans, del conveni d'Istanbul. No sé si hi ha alguna cosa que consideris important, Marisa, que se'ns hagi deixat. Mira, ens fan últimes preguntes. Com es justifica la protecció de l'agressor legalment? Com es justifica la protecció de l'agressor? Mira, en base a la presumpció d'innocència, una manifestació, diguem-ne, d'una persona, de la mare en aquest cas, no es una verdad, no tiene que ser una verdad, i ell està protegit per la presumpció d'innocència. La presumpció d'innocència que ve de la Revolució Francesa, quan es va implantar va ser un avenç absolutament democràtic, perquè es va acabar la rebència privada. Només l'Estat tenia la potestat per jutjar i condemnar i s'havien de tenir proves contundents i certes. Però, clar, amb el temps s'ha demostrat que la presumpció d'innocència significa que cap persona innocent serà condemnada, però, a canvi, algunes persones culpables són absoltes. I s'ha demostrat que era una justícia, un tipus de justícia, un avenç en aquell moment, molt racional, molt patriarcal, i que no té en compte altres, amb un model, amb l'home com a model i centre en totes les coses. O sigui, i és la que ho basa tot. Legalment parlant, després parlem de tot el patriarcat i de tots els mites i prejudicis contra la dona, però legalment parlant és la presumpció d'innocència. Mira, aquí ens fan uns comentaris que crec que també és interessant parlar-ne. Que diuen, hola Marisa, també la violència que patim les advocades, que defensem inclús totes les advocades que esteu portant casos de violència masclistes, que esteu defensant les dones, que us esteu posicionant. I jo ja
ho ampliaria no només a les advocades, no? Totes les dones, equips que acompanyeu, la violència també que rebeu. Això té a veure amb el que va passar ahir a Caladona. Jo personalment he rebut amenaces de mort. Té a veure amb tot això. Per sort, la llei catalana va incloure a la reforma de desembre la violència de segon ordre, que va destinada a fer visible la violència cap a les dones que donen suport a altres dones. Víctimes de violència. Sí. Jo sempre penso que ser dona és un risc i ser dona i feminista és un doble risc. Correcte. I ser dona, feminista i jove, com vosaltres, encara més. Companyes, tanquem per avui la xerrada aquesta que estem tenint amb la Marissa de Dones Juristes. No sé si teniu una última pregunta, més que res perquè es tancarà. Donar-vos les gràcies a totes i a tots les que esteu per aquí, totes les preguntes que heu compartit amb nosaltres. Tornar a insistir que qualsevol dubte que tingueu, l'assessorament trobareu a Caladona, assessorament de dones juristes, que podeu trucar, qualsevol consulta. Em sembla que he fet una pregunta, oi, també de l'assessorament. Envieu un correu a info@caladona.org. La Maria us respondrà a qualsevol dubte, si no serà la Gemma, que són les companyes que estan a la casa. I seguim fent xerrades com aquesta perquè necessitem visibilitzar, necessitem parlar, necessitem tenir espais per compartir i res. Moltíssimes gràcies, Marissa, moltíssimes gràcies per venir. Moltes gràcies a totes les dones juristes que estan a la casa, les trobareu també allà, elles estan aquí amb nosaltres. I moltes gràcies per aportar-nos tots aquests coneixements i sobretot la teva experiència. Gràcies a vosaltres. Un petó a les companyes i companys que no veig, però que sé que esteu allà. I estem aquí, estem a la lluita. Segur que ens trobem. Un petó, Lina. Vinga. Vinga, abraçades a totes. Ens veiem en un altre dia. Vale.